Doncs aquesta era una de les activitats programades de la setmana passada i ara us presentem les que podeu fer a partir d'avui. Dimecres a les 8 del vespre, l'Associació Letres Comprometides farà públic el veredicte del Premi Literari sobre els 8 objectius del mil·lenni. Serà a la sala de les columnes. L'Esbarjo Verdi presenta aquesta setmana l'última pel·lícula del director Guy Ritchie, Rock and Roll, en versió original en anglès i en rus. I aquesta setmana també es farà efectiu el canvi d'horari de les sessions de dijous. Així, els passis seran dijous i divendres a les 9 del vespre i diumenge a les 7 de la tarda. Divendres, l'Agrupació Coral Cardedeuenca presenta el Festival de Música de Cardedeu 2009 i, coincidint amb la presentació, s'inaugurarà l'exposició commemorativa dels 10 anys del festival. Serà a les 8 del vespre al vestíbul del Centre Cultural. I també divendres a les 8 del vespre s'inaugura l'exposició El món de les papallones al Museu Arxiu Tomàs Balvei. Aquesta exposició es podrà visitar fins al 31 de maig. I a partir de divendres i fins al 13 de setembre podeu veure una nova peça destacada del fons del museu a l'aparador de l'equipament. Són dues daines naturalitzades. I continuem divendres a les 8 perquè la llibreria Pla de la Calma presenta el llibre El poder del mago, de Carolina Lozano. Dissabte a les 6 de la tarda, nova sessió del Sant Corneli Music amb Oriol Stardust i The Missing Link. Serà a les 6 de la tarda a la plaça Sant Corneli. Dissabte a les 11 de la nit, sessió de balls de saló organitzada per l'Associació de Veïns de l'Estalvi, a la sala Sarau. Dissabte a les 10 de la nit arriba el grup de teatre Xivarri de Cardedeu, al Centre Cultural amb l'obra Transport de Dones. El preu de l'entrada és de 6 euros i és una representació no recomanada per menors d'edat. I diumenge, l'Orquestra Camerata 21 presenta Veniu, a Venècia s'hi fan concerts, a les 12 del migdia al Centre Cultural. El preu de les entrades és de 4 i 6 euros. Aquest dimecres, el Casal de la Gent Gran inicia un taller de teràpia del riure. El taller es farà tots els dimecres de les 10 a 2:15 del migdia. El preu de les inscripcions és de 20 euros. Us podeu inscriure al 93-846-1007, demanant per Pilar. I el Casal també està preparant un taller de dansa-teràpia pels dies 21 de març, 25 d'abril i 30 de maig, de les 10 del matí a les 12 del migdia. El preu de la inscripció és de 10 euros per les 3 sessions i ho podeu fer al telèfon 93-846-1007, demanant per Pilar. El Museu Arxiu Tomàs Balvei ha programat un curs de fitoteràpia pràctica titulat Reconeixement de les plantes i elaboració de preparats casolans. El curs començarà el 16 d'abril i acabarà el 4 de juny i es realitzarà tots els dijous de les 7 de la tarda a 8:45 del vespre. Les inscripcions es poden fer fins al 3 d'abril i el preu del curs és de 50 euros. Aquesta setmana finalitzen les jornades de portes obertes dels centres escolars. El Mil·lenari obre les portes demà a les 3 de la tarda i dimecres a 9:45 del matí. L'Escola Dolors Granés ho farà divendres a les 9 del matí i Can Manent dimecres a les 6 de la tarda. L'IES Manel Raspall i el CES Pla Marcell obriran les portes dimecres a les 7 de la tarda el primer i a les 6 el segon. I el SUI ho farà dissabte a les 11 del matí. I ja es coneix el calendari de preinscripcions de les escoles i instituts. Els centres d'educació infantil, primària i secundària serà del 23 de març al 3 d'abril i a les escoles Bressol de 4 al 15 de maig. Les prescripcions per batxillerat i cicles formatius de grau mig seran de l'11 al 22 de maig i pels cicles formatius de grau superior seran del 25 de maig al 5 de juny.